port de Barcelona arriba cap a finals del segle XX a una situació de saturació molt important i significativa del que és la seva infraestructura que tenia en aquell moment. Necessàriament es planteja una ampliació majoritàriament cap al sud, que és l'única opció o àrea alternativa de creixement. Tot això es concreta en el Pla Delta, que inclou principalment tot el que és l'ampliació sud del port de Barcelona, l'ampliació de l'aeroport, juntament amb el desplaçament del riu Llobregat. El fet del desplaçament del riu Llobregat posa de manifest que l'espai que avui per avui ocupa l'antiga llera és un espai que reomplirà i passarà a ser un espai d'ús productiu. Veient aquesta zona, es posa de manifest o es veu el fet de la presència d'una colònia de cormarins que habitualment hi passa l'hivern o ve aquí a descansar. En el marc de la reducció de l'impacte ambiental, doncs una de les mesures que va aplicar el port va ser traslladar, moure els cormarins d'aquella ubicació cap a altres ubicacions possibles. Doncs el que vam optar va ser per, en primer lloc, buscar unes estructures artificials que poguessin ser prou similars als arbres com perquè els cormarins les acceptessin per posar-se per dormir. I vam dissenyar i assajar diferents tipus d'estructures en les quals vam tenir en compte doncs, diversos requeriments de l'espècie, no? Com quina alçada es trobaven, si estaven localitzades properes a l'aigua, vam estar mirant en fusta o en ferro o metall, fins que vam concloure quina era la que era més acceptada pels cors marins. Els cors marins són ocells que crien especialment al centre i nord d'Europa, i aleshores a l'hivern baixen les seves poblacions cap al sud d'Europa principalment. A Catalunya els trobem en zones litorals i a zones d'aigua dolça que siguin una mica grans. Amb tot aquest procés es comencen a buscar ubicacions alternatives, zones properes, que és el propi àmbit del port de Barcelona i principalment properes a tot el que és l'espai natural del delta del Llobregat. Totes aquestes actuacions s'han hagut de pactar i consensuar amb l'aeroport per un tema de seguretat aeroportuària. Aquí venim a fer els censos dels cors marins que estan posats a les estructures. El seguiment va començar l'any 2007 i des de llavors doncs, ja portem 9 anys en què durant el període d'hivernada dels ocells venim a controlar quines estructures ocupen i quants individus estan a cada estructura per determinar doncs, l'efectivitat de l'actuació. El seguiment que hem anat realitzant doncs, any rere any, des de que més o menys es va començar tot aquest projecte, doncs veritablement són esperançadors. La utilització de totes aquestes estructures artificials s'ha anat incrementant i justament reafirma el compromís del Port de Barcelona amb totes les polítiques ambientals i els plantejaments ambientals de les pròpies obres d'ampliació. Ara anem als aiguamolls de Molins de Rei, que aquí és on s'està executant l'última de les actuacions per crear alternatives a la joca de cors marins a l'antiga desembocadura, a l'antiga llera. Els aiguamolls de Molins de Rei estan ubicats just al costat mateix del riu Llobregat, estan dins del catàleg de zones humides de Catalunya, precisament doncs, per l'interès que té la vegetació de ribera que hi ha i les espècies d'ocells que en fan ús. I això permet doncs, que els ocells que durant el dia s'estan alimentant al riu tinguin un lloc de descans a prop d'on mengen. A cada estructura instal·lem 4 o 5 rèpliques de cors marins, que són de plàstic, que serveixen de reclam. Com que el cor marí és una espècie que és gregària, li agrada agrupar-se, en bastants individus, doncs és un reclam que ja hi hagi alguns animals doncs, utilitzant les estructures.
I aquí ja tenim aquestes quatre que estan acabades. I demà continuaran posant els llistons. Les branques d'aquests altres d'aquí. Veritablement ha estat un projecte llarg, perquè portem quasi amb tot aquest tema més de 10 anys. És un projecte inclús d'investigació innovador, perquè justament amb tot aquest procés s'ha generat i s'ha buscat la solució que ja avui per avui està contrastada i pot ser exportat i utilitzat en altres ciutats o en altres infraestructures o en altres llocs amb problemàtica que realitzin afeccions a colònies de cormorans.